Què vol dir viure a una ciutat educadora? El nostre municipi disposa d'un projecte educatiu de ciutat? Avui resoldrem tots aquests dubtes mitjançant les experiències de Torelló i Sant Boi de Llobregat. També sabrem en què beneficia als nostres infants que els adults es comprometem amb la seva educació. Comencem! Avui ens desplacem fins a Torelló, localitat que treballa des de fa 11 anys per millorar l'educació dels seus infants i joves. Gràcies a la implicació de famílies, comunitat educativa i institucions, va ser de les primeres poblacions catalanes en posar en marxa una experiència anomenada xarxa de debat educatiu. En aquests fòrums es debat al voltant de l'educació, entesa d'una forma transversal i amb la finalitat d'implicar a tota la ciutadania. La Maria Jesús Comelles és la dinamitzadora de la Diputació de Barcelona a la xarxa de debat educatiu. La xarxa de debat educatiu és una idea que es va formulant a la Diputació des de l'any 2002-2003 i l'hem construït conjuntament, i és poder cohesionar famílies, professorat, agents socials, policia, pediatria, qui sigui, per parlar d'educació. Sempre 0-18 anys, és un tema per cada curs, i el que s'intenta és no entrar en temes escolars per fer visible que l'educació és una aventura col·lectiva i que tots els agents estem educant, en el carrer, a l'escola, a casa o allà on sigui. Hem de començar els tallers per pares i mares. Això pots informar tu, Miquel? De 3 a 6 anys ho portarà la Isa. El municipi el demana, la Diputació l'otorga per 3 anys. Envia una dinamitzadora, en aquest cas jo, o un dinamitzador, perquè transmeti a la comunitat aquesta manera de fer. Es tria un tema per any, al cap de l'any es fa com un material fruit del tot el debat i s'enceta un segon tema. Llavors, al cap de 3 anys hi ha un cert compromís del municipi de que amb agents locals ha pogut construir un grup que continuarà fent debats encara que no tingui el suport de la Diputació. A Torelló ja fa 11 anys que això funciona, per tant és un municipi que s'ha fet gran, que té autonomia i que ja tira endavant per si sol. Jo, a part de ser mare, també sóc professora, i llavors aquests temes, que van una mica més enllà de l'aula, sempre m'han interessat. I quan vaig arribar a viure aquí a Torelló, ara farà 6 cursos, vam veure que existia aquest grup, que una mica relacionaven famílies i llavors també professionals, tant ja del món sanitari com educatiu, i va ser com una mica la prova al principi de dir, doncs provaré de venir aquest grup. Tampoc sabia si era un grup molt tancat, però la veritat que m'hi vaig sentir molt bé des del principi. Alhora que pots compartir experiències que vius a l'aula i amb alumnes, també com a mare, llavors tens altres moments que, com que tens els fills que també venen aquí a Torelló, llavors també en les escoles on ells hi van, i trobo que és un moment interessant per debatre temes diferents. Una de les necessitats que es va detectar dins la xarxa de debat educatiu a Torelló va ser la de crear un projecte educatiu de ciutat. Aquesta xarxa de debat, que en van dir, hem treballat 5 temes, quin tema volem, i després va sortir, per què no parlem d'encara cohesionar més la ciutat, i la xarxa de debat va ser la gestora, la que va demanar i la que es va prendre el compromís de que tiraria endavant aquest projecte educatiu de ciutat. Venen 80-90 persones, per tant la representativitat és més àmplia, el debat és més complet i s'ha anat seguint tot un procés, i llavors hi haurà els compromisos aquest any, l'any que ve, perquè quan entra ja la mirada de ciutat educadora no és per un any, ja és una identitat de la ciutat que vol realment comprometre's en el procés educatiu de tota la infància i la joventut del municipi. Per mi, projecte educatiu és una eina que m'ha de permetre sentar-me amb tranquil·litat, no amb les presses, identificar quines coses em preocupen, quines coses es poden millorar, quines estan més mancades, no? I definir una mica entre tots i totes propostes de solució. Sabem que no tothom, no tot passa per la resposta des de les famílies, o només des de l'Ajuntament, o només des dels centres educatius, sinó que si hem dit que educar és cosa de tots, doncs que serà segurament algunes coses suma de diferents, no? de la suma de diferents actors. Al formar part del grup de xarxa, doncs se'ns va proposar fer el curs anterior al qual es va iniciar això del PEC, doncs ens ho van proposar, ens va semblar que necessitàvem una cosa una mica per obrir-nos una mica dins del municipi, perquè el que ens trobàvem és que
costa arribar a les famílies, que de fet la família és la destinatària de tota la feina que s'està fent a xarxa fins ara. Llavors ens va semblar que seria una manera d'obrir una mica més, d'implicar fins i tot totes les entitats, l'Ajuntament, i bueno, arrel d'aquí, de participar a xarxa i saber que es faria això, doncs vaig voler formar part dels fòrums que s'han fet fins ara. Què entenc per millorar l'educació? Com vull que sigui l'educació? Com vull que, com entenc jo, que el municipi, que tothom educa, no? Que tothom, com que ens estem relacionant constantment amb persones, des de que anar a les, no només és lo escolar dintre de l'àmbit de l'escola, sinó quan jo vaig a comprar a la botiga, no? O quan estic al parc o un espai com aquest, no? Relacionant-me amb altres persones que fan ús d'aquell espai. Com estic educant? En els infants i joves, però també entre nosaltres, com ens estem transmetent valors. Ara tenim tots uns punts marcats del que ha sortit de tot això. La Guiomar, que és la persona que ens ha assessorat fins ara, que ens l'ha proporcionada a Diputació, doncs ara representa que ja ho deixarà, i d'aquests punts marcats es continuarà ja des de l'Ajuntament i des de la pròpia xarxa. Jo penso que en general una mica és que obrir una mica el tema de l'educació de tot el poble, vale? I que tothom prengui consciència de la importància que té l'educació i que no es limita únicament a les escoles. En principi la idea és que s'acabi implicant tothom, entitats esportives, el que són escoltes, i aprofitant el que és la xarxa de debat educatiu, que ja inclou tot aquest tipus de gent, bueno, d'agents educatius, diguéssim, doncs aprofitant això, doncs ja extendre el PEC, doncs, que també s'impliquin en tot això. A banda de treballar en benefici de tots els nens i joves de la localitat, formar part d'aquests debats és satisfactori per a tots els participants. Tots ells estan molt engrescats amb el projecte. Et sents útil. Et sents útil perquè tu tens uns fills que van a les escoles a Torelló i doncs et sents útil a participar en l'educació dels nens. Ja no només el que és l'escola, sinó doncs aprofitar tot el que ofereix el poble en quant a educació pels nens, doncs aprofitar-ho. Clar, és molt més fàcil trobar relacions, sobretot el tema també de les relacions emocionals, quan els nanos també, els alumnes veuen doncs que tu te'ls trobes pel carrer. Jo he estat temps de baixa quan he tingut les criatures i ells m'han vingut a veure, han agafat els meus fills. Després han estat la monitora ara mateix de ritmes que té la meva filla, la tinc jo a segon de batxillerat a classe. Clar, tots aquests lligams que es creen doncs fa que sigui més fàcil arribar. En el cas de Torelló, municipi amb només 14.000 habitants, és possible coordinar-se entre tots els agents implicats per optimitzar recursos. Aquesta coordinació és molt més complicada en poblacions més grans. Aquí a Torelló, una cosa que ja estava funcionant, perquè ja s'havien donat compte, les diferents AMPAs dels diferents centres educatius, potser més les de primària, en un primer moment, de dir, ostres, té sentit que cadascuna munti el seu casal d'estiu pel seu compte? Quan potser podríem sumar esforços i des d'un espai tipus federació d'AMPAs muntar totes juntes una cosa conjunta i oferir-ho també a les famílies, amb la qual estàs treballant també, que es relaciona amb famílies de diferents centres, no? Sigui, encara que sigui des de la pública, però diferents zones del municipi, que també estàs ofertant alguna cosa que potser des d'una sola escola per, a nivell de recursos econòmics no podries, i si ho fas conjuntament pots fer-ho. O sigui, hi ha coses com, això és un exemple, doncs això és iniciativa que potser no et cal fer un projecte educatiu de ciutat, perquè hi ha gent que ja ho està duent a terme, però que si pares i te sentes i dius, ostres, això des de les AMPAs ho estem veient, necessitem potser una mica més de diners, o és una cosa que només veiem nosaltres, o a nivell de municipi es considera important que es montin uns casals d'estius de manera coordinada, no només AMPAs, sinó també que l'Ajuntament i les àrees de diferents àrees de l'Ajuntament, serveis socials, educació, no només des d'educatiu, no és només des d'educació, sinó incorporem les altres àrees, tenim tots una mirada i diem, ostres, doncs estaria bé treballar, per exemple, el tema emocional, no? No només és un tema d'anar fent, si, d'anar fent activitats perquè sí, sinó què estem traslladant, què volem traslladar als nostres nanos, no? Quins valors? Doncs tot això s'entansa i com endreçar una miqueta. Jo veig que un projecte educatiu de ciutat permet això, amb l'objectiu final d'arribar a això que diem ciutat educadora, que per mi, en definitiva, és com si diguéssim comunitat educadora. Qui educa? Doncs totes i tots constantment en qualsevol activitat i actuació que fem.
més intencionadament o menys intencionadament, però ho estem fent. L'objectiu principal del projecte educatiu de ciutat és assolir el grau de ciutat educadora, en la qual tothom estigui implicat en l'educació dels joves i infants que hi viuen. Però quines són les preocupacions concretes de les famílies que viuen a Torelló pel que fa a l'educació dels seus fills i filles? Una de les mancances que ha semblat que hi havia doncs, era que els nanos que estan en grups formatius, nanos que estan a l'institut ja en plan batxillerat, així que ja van més enfocats cap a la universitat, potser aquests no ho han intentat, però els que acaben a l'institut, poder llavors la relació amb la feina o com obrir-se en el món laboral, i llavors doncs, van sortir diversos punts de dir veure, com podem implicar l'empresa conjuntament amb l'escola, val? I un dels enfocaments que li volem donar ara és continuar treballant en aquest sentit. Fer un projecte educatiu vol dir sentar-se i dir, vale, des d'educació, convidant a promoció econòmica, és possible que les empreses d'aquest municipi, les més properes, estiguin disposades i es prestin a incorporar des de les diferents àrees, no? o més àmbits, a xavals amb pràctiques perquè es pugui fer aquesta part de formar aquest tipus de perfil de nanos que no estarà dintre de l'aula tota l'estona de la part així de rebre continguts. Per exemple, un dels temes que té molt d'èxit perquè és d'interès tant de l'escola però especialment de les famílies és parlar de quin grau d'autonomia ha de tenir la canalla. Llavors, a nivell evolutiu, d'alguna manera, què es pot demanar amb un infant de 7 anys, amb un de 10, amb un de 12, amb un de 16? Llavors, per exemple, a Montmeló això ho han fet i ara està sortint el material, s'ha fet a Cardedeu, s'ha fet aquí a Torelló, s'ha fet a Begues, s'ha fet a Vigues i Riells, s'ha fet a l'Ametlla del Vallès. Vol dir que és un tema recurrent. Demanen també, per exemple, parlar de l'autoritat, aquest saber dir que sí, saber dir que no, quin és el paper de l'adult. S'ha fet aquí, en aquests moments s'està fent també en altres municipis, com és a Montornès, es farà també. Llavors van sortint materials diferents, a la pàgina web de la Diputació estan allà tots posats. I que són temes recurrents a tots els municipis, pues això, la relació família-escola, o sigui, s'ha d'implicar, hi ha una demanda no?, per part dels centres. Pues ens agradaria que les famílies, i no tots els centres, perquè atenció, diem els centres i moltes vegades estem parlant com en un general, però cada centre també és diferent. Però ens agradaria que les famílies s'impliquessin més a les activitats de l'escola. També ho diuen les juntes de les AMPAs, perquè sempre són molt poques famílies les més motivades que estan participant en allà. Vale. Un altre, o sigui, quan tu dius això en un espai d'aquests, no? Si tu en aquest espai convides famílies que normalment no estan participant tant en el dia a dia, també et poden explicar, ostres, a mi ja m'agradaria participar més en aquests espais, però és que no tinc temps, no sento que la meva veu pugui dir coses interessants. Per això és molt important en els processos de participació crear espais on la gent també se senti a gust i còmoda i amb confiança per poder xerrar. Primer que t'ajuda a veure altres realitats, que tu tens la sensació que allò que fas és el que fa tothom i després te n'adones que no. Després, el fet de sentir-te acompanyat, perquè quan has tingut un problema, una discussió, un mal de cap, veus que és bastant comú i llavors trobes altra gent que també s'ha trobat en una situació semblant. I després també un tema creatiu. A vegades t'ensenyen a formes de resoldre problemes que tu ni se t'havien passat pel cap, no? Llavors, tot aquest intercanvi, que és el que t'enriqueix, també et fa valorar a vegades la manera que tu fas, perquè veus que hi ha altra gent doncs, que es queda sorpresa o que també l'il·lumines aquell dia i diu, ah, mira, doncs això no havia pensat, no? I, clar, tot aquest enriquiment com a adult, jo crec que acaba com repercutint en els fills, en el teu estat d'ànim. Jo sempre que surto d'aquí estic animada, trobes la gent que fa un mes que no veus, intercanvies coses. El que s'intenta és anar creant aquest ambient que es parla d'educació i llavors a Torelló és una ciutat educadora. Castelldefels és una ciutat educadora. I això dona molta tranquil·litat tant a famílies com a la mainada i afavoreix la cohesió, no només cohesió social que també, sinó la cohesió pedagògica. La cohesió social. És veritat que en molts municipis d'aquí de la comarca i també en d'altres municipis de Catalunya va haver un moment que va haver-hi una onada gran d'immigració, però segueix arribant gent de diferent procedència d'altres països. Això és un tipus de diversitat, aquesta diversitat cultural. Hi ha altres tipus de diversitat, també de diferències socioeconòmiques. Com treballem des de les escoles aquesta cohesió? Si diem que la família participi més a l'escola, el que dèiem, hem de trobar els espais, hem de trobar el per a què. També quan diem participar, sortia també el debat que hem fet a la xarxa de debat, participar per a què? A què estem convidant?
si jo tinc un munt de problemes al cap del quotidià, no tinc feina, no estic arribant a final de mes, atenció, perquè si em demanen participació, depèn del que em diguin, si em diuen és que necessitem arranjar, arreglar el patí de l'escola i que tu que ets fuster o que saps de fusteria, encara que ara no tinguis feina, doncs ens ajudis, vale, doncs aquí jo participo. Si participo arreglant el patí de l'escola, puc adonar-me compte de moltes més coses que potser si vaig a una, només al principi de curs a una reunió de pares, perquè estic creant un espai relacional. Precisament amb la intenció de millorar la cohesió social a Sant Boi de Llobregat, ciutat educadora també, trobem una experiència molt interessant que es porta a terme en alguns centres de primària. Un d'ells és l'escola Antoni Gaudí, on cada dimecres, dins l'horari escolar, s'imparteixen classes de català. Hola, bona tarda. Des de fa ja bastants anys, uns 10-15 anys, treballem una mica amb tot el tema de la formació a famílies. Vale? Llavors fem un programa que és el més genèric, que és el que diem l'escola de mares i pares, on fem diferents xerrades de diferents temes relacionats amb l'educació i la criança dels fills i filles. No? Però sí que ens vam adonar que des de tant les AMPAs com des dels centres educatius ens demanaven una formació més específica i sobretot per col·lectius més concrets. Llavors vam començar a fer propostes de formació en temes que nosaltres consideràvem que a més d'ajudar a les pròpies famílies, no?, a desenvolupar-se, doncs eren claus en el foment de l'èxit educatiu. No? I nosaltres pensàvem que l'aprenentatge de l'idioma doncs és una de les claus per afavorir aquest èxit escolar. Com te dius? Em dic Fàtima. Fàtima, bona tarda. El nivell inicial pensat per a persones que no parlen ni entenen la llengua catalana l'imparteix una docent del Servei de Normalització Lingüística. La de nivell avançat, centrada més en la conversa, l'imparteix una voluntària. L'AMPA de l'escola forma part, entrat a formar part aquest any, d'un projecte juntament amb l'Ajuntament de Sant Boi, i el tracte estava en fer converses en català dels pares que estiguessin interessats quan deixaven els seus fills aquí a l'escola, doncs l'estoneta aquesta des de les 3 fins a quarts de 5 que surt de la canalla, qui volgués fluir la parla catalana, que molts d'ells a casa seva possiblement no el parlin perquè la seva llengua materna no sigui la catalana. Llavors són persones que l'han estudiat, que l'entenen, que poc o molt el parlen perquè en la feina els hi han demanat i han aconseguit a un cert nivell, però que no tenen la fluïdesa del parlar el dia a dia, i també el que ens demanaven molt era de poder entendre una mica la línia que porta l'escola on estan els seus fills. Els assistents a les classes tenen diferents perfils. Alguns són nascuts a Catalunya, però han viscut en entorns on no es parlava el català. D'altres són estrangers i alguns, com el Josep Lluís, provenen del sud d'Espanya. El que tenen en comú són les ganes d'aprendre i parlar català. Per mi és molt, molt, molt important perquè el meu fill té 6 anys i sí que ahir, per la nit, precisament, me va encontrar llegint un conte que, bueno, havia paraules que no sabia, no les entenia, no les entendia, i el meu fill me va preguntar: papa, i això què vol dir? No li va poder explicar. Llavors, quan vaig arribar aquí, el primer que vaig tenir interessat és aprendre a parlar. És a dir, sigui l'espanyol o sigui el català. I llavors, com que aquí a l'escola, a l'AMPA, doncs, ens va ofert aquest servei, sobre és gratuït, la veritat, molt contents i agraïts, doncs volíem que hi hagi un contacte, un lligament entre els pares i l'escola en totes les activitats. Em dona la possibilitat de soltar-me una miqueta més en el català, que és la meva llengua
de on és nascut i m'agrada parlar català, m'agrada tenir converses en català amb les professores de les meus fills i les meves clientes, soc perruquera. Jo als meus fills les dic que practicar s'aprèn. Una de les dificultats amb què es troben les persones de fora és que la gent d'aquí no els parla mai en català, així que practicar a la vida real els és molt complicat. A vegades una tenda, hola, bon dia, què tal, què quiere, no sé què, però jo l'he parlat de bon dia, o hola, bon dia, i m'han contestat, buenos días. Entonces digo, ¿y usted a un ex? ¿Soy aquí? ¿Soy catalana? Digo, sí, pero yo le di buen día y usted me ha respondido en castellano. Pero yo de siempre, siempre a la biblioteca, que se suposa que me tenga que hablar en catalán, o al ayuntamiento también. Més enllà de l'aprenentatge de la llengua per tal d'entendre's amb l'escola i poder ajudar els infants en les tasques escolars, el més important d'aquests tallers és aconseguir una millor integració de tots els col·lectius dins la vida escolar. Tenim clar que la participació de les famílies dins de l'escola també és clau per l'èxit escolar i que, bueno, vull dir, està estudiant, no? I llavors per nosaltres és important que aquestes famílies, que des del nostre punt de vista, no?, sempre, no participen de la manera que nosaltres entenem la participació, o bé per això, perquè no entenen l'idioma, o perquè no saben on poden anar, o no saben què poden fer, doncs tenir aquest espai els permet relacionar-se amb d'altres persones que potser no coneixen, d'altres persones que potser són d'altres cultures, i llavors doncs això és també enriquir-les amb elles i fer que participin a l'escola i coneguin el món escolar i coneguin on estan els seus fills i fins i tot doncs això, s'apropin a l'escola, coneguin els professors, vull dir, és més en un sentit més ampli. El català en aquest cas pot semblar l'excusa, no? Per nosaltres és important, però pot semblar l'excusa i l'objectiu principal és aquest, és que les famílies coneguin l'escola i entrin i participin. Des de que vaig quedar a l'atur, com expliqui abans, jo li vaig dir a l'escola, en aquest cas a la directora, doncs estic a la disposició i a la necessitat de l'escola. Com que participava també portar els petits a la piscina, als matins, o bé per preparar aquí per baix, per exemple, l'arbre de Nadal, coses per l'estil. I participem. Un, el motiu que estem tots implicats en l'escola, que hi hagi un contacte, i després els fills, quan ens veuran a l'escola, són més contents que no pas que diu aquest no compareix mai per l'escola, no? És així que hi ha la discontinuïtat, perquè els hi motiven molt els nostres fills. N'hi ha un apropament també amb aquestes classes de català, perquè també les famílies com s'animen també a parlar amb les tutores, de que van parlant en català i ja com que la fluïdesa aquesta, doncs ja no tenen aquesta vergonya. I llavors pues, també les professores pues, també animen a les famílies de que s'han d'expressar així. I sí que és veritat que també als nens li van parlant en català, que també és un treball a casa de que fan feinetes als nens i també als pares. A partir de l'AMPA nosaltres treballem molt directament amb l'AMPA perquè pensem que també és un membre important i actiu de la comunitat educativa. I nosaltres, bueno, com a ciutat educadora, doncs el que volem és integrar tota la comunitat, no? I que cadascú, bueno, tots els que formen part, tinguin un paper important. Sí que és veritat que és l'escola, nosaltres, la meva parella, el meu fill i jo, hem de ser una pinya. Si voleu més informació sobre el tema, al web de la xarxa de debat educatiu de Torelló trobareu alguns dels projectes que han tirat endavant. Us destaquem l'Educòmetre, una guia educativa per l'aprenentatge d'hàbits i responsabilitats familiars. La informació pel que fa al municipi de Sant Boi de Llobregat la trobareu al web de l'Ajuntament. També a Torelló es fa el programa de ràdio Educa en xarxa, que s'emet cada primer dissabte de mes. I per últim, un llibre, La ciudad de los niños, de Francesco Tonucci. Fins la setmana que ve.